Moltíssimes gràcies. Estic molt emocionada, de veritat. És un orgull haver estat 8 anys la primera dona alcaldessa amb aquesta organització de gent comuna que heu fet. Va, que els pobres companys de premsa porten aquí unes horetes esperant-nos. Dic que és un orgull de veritat, perquè aquesta organització de gent comuna des dels barris, quan ningú ens esperava a les institucions, no només vam irrompre, sinó que vam demostrar que no veníem a escalfar la cadira, que veníem a canviar l'agenda, veníem a canviar les prioritats i veníem a demostrar com un munt de coses que ens deien que eren impossibles es podien fer. I aquell somni, com vaig dir el divendres a l'acte de tancament a Sant Martí, aquell somni ja no és només un somni, és un somni que s'està portant a la pràctica en els barris de la ciutat de Barcelona gràcies a això, a aquesta força extraordinària de la gent comuna, de la gent diversa. Demostrat ja vosaltres, no jo, no el magnífic equip que m'acompanya, sinó tots i totes vosaltres, heu demostrat que es podien obrir molts camins i fer moltes coses que avui són una realitat en les polítiques i en els barris d'aquesta ciutat. Ara bé, ara deixeu-me, si us plau, que comenti aquesta nit que ha estat tan trepidant, no? Perquè els resultats eren molt i molt ajustats i fins al darrer moment no sabíem com quedarien els resultats. Sí que fa una estona que ja quedava clar que Xavier Trias quedava com a primer, no? I l'he trucat fa estona per felicitar-lo, ell em va trucar fa 8 anys, jo l'he trucat avui també per felicitar-lo, s'ha de felicitar quan algú queda primer. I després sabeu que hem estat fins fa 5 segons, frec a frec, per poques desenes de vots. No se sabia si quedàvem el Partit Socialista o nosaltres en segona posició. Ha anat de poques desenes de vots, però finalment el Partit Socialista doncs, també ha millorat els seus resultats i també el felicitem per això. Però nosaltres hem quedat efectivament en una tercera posició molt propera a la segona, amb 9 regidors i regidores, només un menys dels que teníem ara. Però això com ho hem aconseguit? En un context de soroll constant, de campanyes de difamació finançades, de campanyes de les elites d'aquesta ciutat que mai ens han... Campanyes de determinades elites d'aquesta ciutat que 8 anys governat i encara avui ens seguien tractant com a intruses i que no resignaven a que la gent comuna pogués entrar a decidir el dia a dia. Doncs ho hem fet i hem canviat l'agenda de la ciutat, hem transformat aquesta ciutat, avui és més verda, més saludable, més justa, més feminista, més orgullosament diversa i això ningú ho podrà esborrar. Per tant, malgrat les querelles arxivades, malgrat les fake news, malgrat tot el soroll, malgrat les campanyes del desprestigi, hem fet un bon resultat i estem aquí per seguir defensant aquestes polítiques amb tota la força i tota la coherència. Però si tot això ha estat possible, com dic, ha estat gràcies a vosaltres, a la quantitat de gent que us heu fet vostre aquest projecte de la ciutat de Barcelona,
des del punt de vista del bé comú, des de reivindicar i actualitzar la democràcia des de baix, de no simplement fer un nou partit per ocupar el lloc d'uns altres, sinó canviar les maneres de fer política, i això ha arribat per quedar-se. Jo no en tinc cap mena de dubte d'això. Ho heu demostrat també amb la campanya. Heu fet la millor campanya amb molta diferència. Gràcies. Gràcies. Gràcies als centenars d'apoderats i apoderades que heu estat fins a l'últim minut a les taules avui. Moltíssimes gràcies per aquesta feina imprescindible. Gràcies a totes les persones d'organització que han estat en tots els escenaris, amb tota la logística, durant tots els magnífics actes que hem fet durant aquesta campanya. Tota la gent d'organització dels barris, tota la gent que heu fet metrades, encartellades, tota la gent que heu estat desmuntant fake news a peu de carrer, una a una, en fi, tota la gent que li heu posat creativitat, idees noves, que heu posat frescura, que heu posat art. La nostra campanya ha desbordat creativitat i poesia, i això, insisteixo, és imparable, això no ho esborra ningú. Per tant, com el primer dia, avui junts i juntes aquí a la Paloma, reivindiquem amb més orgull que mai qui som, d'on venim i per què estem aquí. Amb l'experiència de 8 anys de govern en una de les ciutats amb més projecció internacional del món, que avui és referent per moltes altres experiències, que gràcies a moltes coses que s'estan fent a Barcelona, això està servint per moltes llavors també a moltes altres municipis. Per tant, la primavera ha arribat per quedar-se i seguir obrint camins a tots els continents. Però també és cert que no ens hem d'enganyar, i quan hi ha avenços de la gent comuna, de la gent treballadora, quan hi ha avenços dels moviments socials que poden realment canviar les coses, com el moviment feminista, com el moviment ecologista, quan hi ha avenços hi ha reaccions. I avui veiem com la dreta i l'extrema dreta avança al món, a Europa i malauradament també en aquestes eleccions a tot l'Estat. I això és una molt mala notícia. I l'hem de mirar de cara. Efectivament, quan hi ha avenços, hi ha reacció, i aquells que no volen perdre poder, aquells que no volen perdre privilegis, reaccionen amb totes les forces, amb tots els seus diners, amb tots els seus advocats, amb totes les seves influències mediàtiques. Però no hem vingut aquí ni a resignar-nos ni a tenir por, perquè nosaltres som aquelles, no?, que no havíem guanyat mai i hem governat 8 anys la ciutat de Barcelona. Perquè amb l'orgull d'aquesta bona campanya que hem fet, on ens hem explicat el munt de projectes que estan transformant la ciutat de Barcelona, que molts d'ells no crec que tinguin marxa enrere, perquè crec que la pròpia ciutadania es mobilitzarà per defensar-los. Jo no crec que la ciutadania de Barcelona estigui disposada a renunciar ni a la connexió del tramvia, ni a protegir les seves escoles, ni a fer eixos verds, ni a tenir un dentista municipal, a tenir un psicòleg municipal, a tenir un centre LGTBI que és referència al món, ni un pas enrere. Estic convençuda que la ciutadania no permetrà que fem ni un pas enrere. Però en tot cas, nosaltres també, quan entres a la política institucional, entres per ser pragmàtic i per aconseguir els teus objectius amb la correlació de forces existents. Un altre
cosa que de la que jo estic molt orgullosa és que encara que a vegades no, pugui això implicar contradiccions a l'hora de governar, perquè no pots fer tot el que tu voldries, perquè has de fer acords amb altres forces, però crec que també amb això hem estat la força més clara, més coherent en tota la campanya i durant tots aquests anys. Nosaltres diem que aquesta és una ciutat progressista i que necessita governs progressistes. Nosaltres hem governat amb acords progressistes. I és cert que Xavier Trias ha quedat primer i per tant l'he felicitat perquè ha quedat primer, però és cert que ha quedat primer amb només 11 regidors i regidores i que les forces progressistes en sumem 24. I per tant... Jo crec que és una obligació de les forces progressistes i crec que és el que nosaltres hem de fer amb tota la transparència que ens caracteritza a partir de demà mateix, interpel·lar Esquerra Republicana, el Partit Socialista, per seure a parlar i veure si aquesta majoria de 24 regidors i regidores podria tenir alguna expressió de govern. Això s'ha de fer. Això ho dic des del profund agraïment i reconeixement als més de 131.000 veïns i veïnes que ens han votat i ens han donat la seva confiança. Gràcies. Nosaltres, amb aquests més de 131.000 veïns i veïnes que ens han donat la seva confiança, ens comprometem a fer el màxim esforç perquè en aquesta ciutat no fem ni un pas enrere, perquè seguim sent líders en inversió social, en polítiques d'habitatge, en aplicar la nova llei per regular el preu dels lloguers, que el senyor Trias va votar en contra, però volem que Barcelona l'apliqui amb la màxima contundència. Serem el més útils possible per enfrontar-nos a l'especulació, per no tornar a la barra lliure del turisme mai més que ens va deixar el senyor Trias. No ens ho podem permetre. Farem tot el que estigui a les nostres mans per regular el turisme, per reduir els creuers. Farem tot el que estigui a les nostres mans per seguir ampliant el verd, reduint els cotxes, per seguir impulsant la mobilitat sostenible, per protegir totes les nostres escoles, per naturalitzar i climatitzar totes les nostres escoles, perquè no ens podem permetre tornar a la desinversió que hi havia en el mandat anterior del senyor Trias en les escoles públiques, on fins i tot es va plantejar la privatització de les escoles bressol. Nosaltres utilitzarem tota la nostra força perquè això no torni a passar, perquè no torni a augmentar l'especulació, no torni a augmentar la contaminació, no torni la barra lliure amb el turisme. Estem aquí per servir a la ciutat de Barcelona. I perquè les polítiques progressistes valentes que hem impulsat aquests anys de la mà de la ciutadania, de la mà dels barris, segueixin avançant. Avui, més que mai, quan el panorama és complicat, quan avança la dreta i l'extrema dreta a tants continents i també aquí, a casa nostra, en aquestes darreres eleccions. Encara amb més força, nosaltres reivindicarem la Barcelona justa, la Barcelona solidària, la Barcelona antiracista, la Barcelona orgullosament diversa, la Barcelona feminista, que vol ser referent i lloc d'acollida per totes les persones que lluitem per un món millor. Així que res de resignar-nos, a seguir endavant. Moltíssimes gràcies per fer-ho possible. És un orgull, de veritat.
tot aquest equip enorme que ha fet una campanya increïble. Doncs això, estigueu molt, molt orgulloses del que heu aconseguit, perquè no estava escrit en cap guió. Els llibres d'història no ens esperàvem i ja hem governat 8 anys la ciutat de Barcelona. Per tant, això no ha fet més que començar. Estigueu molt orgulloses, celebrem la vida, ballem, cuidem-nos, descansem i demà seguim.